arribat el dia i forma part d'un consell. Quina fort! Que es fa realitat un somni, no només per als regidors que hem lluitat i treballat per fer aquest equipament, sinó també, crec que per al jovent de la nostra zona, entre els quals permeteu que m'inclogui. Una referència a l'hora de buscar les respostes a preguntes o propostes per millorar. Aquest somni, si permeteu donar els agraïments. Aquesta seu de l'Oficina Jove d'Urgell, que està situada dins tot el complex en el que va ser l'antic escorxador municipal i que acull per una banda el centre de la Solana, el centre obert, veu culminada una nova fase, jo també diria un puntal, en el que serà, sens dubte, un espai de referència, de trobada i també d'assessorament per a tots els joves del municipi i de la comarca. Aquest ha estat un repte important, s'hi referia al regidor, que més o menys, en major o menor mesura, són aquests que fa un moment he situat. La formació... A més, és casualitat que estem vivint uns dies convulsos, uns dies en els quals arriben força atacs també que qüestionen la força i qüestionen la gran importància que tenen en aquests moments al món local. Es parla de duplicitats, es parla d'ineficiència i crec que el que estem avui fent aquí i el que es ve fent des de fa molts anys en el conjunt de municipis del nostre país és tot el contrari. És demostrar que des de la proximitat, és demostrar que des de la professionalitat dels treballadors i treballadores públics, dels alcaldes, de les alcaldesses, dels regidors i regidores, dels tècnics municipals, es fa i s'ha de continuar fent un gran servei a la ciutadania.